Demà comença oficialment la tardor i amb ella els primers canvis d'oratge, les primeres pluges, els primers freds i el pitjor de tot, els primers refredats. Però enguany volem lluitar contra ells amb els remeis més naturals. Així van les recomanacions de Montse, farmacèutica de Terra Verda a Cocentaina. Vagin apuntant. Recomanem plantes medicinals que són de tota la vida i que està demostrada la seva eficàcia, com per exemple el timó. Així tenim, com podeu veure, una infusió de timó que té les seues propietats antibiòtiques. Per tant, farà i facilitarà que el moc no s'infecte. És molt important per a que no s'estanque. El sauco té propietat antiinflamatòria i és molt eficaç quan tenim febre, també perquè ens ajuda a rebaixar la temperatura corporal. La malva, si haguem ficat la malva en aquesta infusió, li donaria un color, aunque la malva és de color morat, a la infusió li dona un color verdós. No n'hi ha que assustar-se. Té propietats emulgents i facilita que el moc vagi reblanint-se. I per últim i meravellós tenim el llantén, que està així. El llantén és una planta molt eficaç. Té propietat expectorant i entonces desfà, fluidifica molt la mucositat i en companyia de la malva ajuda a que isca i facilite la expectoració. Vostè me pot recomanar alguna cosa? Pues mira, en ma casa tota la vida, quan han fet així algo de constipats i tot, s'han begut una tassa de coronela, d'una herba que es diu coronela. El que utilitzen molt és els baus, baus d'eucaliptus, sí. Què fas? Calfes aigua, la bullixe? Sí, en la perola d'abans, quan ja està bullint, li claves les herbes i la tapes en una tovallola al cap. Soc muntanyer, entonces la Serra Mariola es una despensa de herbes extraordinaria. Entonces, pues, quan arriba la tardor, gordolobo, sàlvia... N'hi ha casos en què és millor anar per davant de les tronaes. Així és, Maria José. Tenim que previndre. I què recomanen? Pues recomanem dues coses en especial. Una, per exemple, en el món dels fongs, el shiitake. I això com ho prenem? Pues es fa en infusió i si no, simplement es pot també posar en tots els guisos que fem. Podem posar, si fem dentilles, fem una sopa de fideus, en el caldo que preparem li posem el shiitake. Si no ens agrada el sabor, que és molt fort, bueno, pues el dissimulem. El shiitake per un costat i per l'altre l'equinàcea. És una planta que puja les defenses i treballa molt bé l'aspecte preventiu. La mel té propietat antiinflamatòria. I aleshores, quan tenim mal de gola, ens va molt bé, i sobretot tu que parles molt, també en la tele, pues n'hi ha que ficar-se una cataplasma, quan vas a casa per la nit, és un poquet un tosset, però bueno, després se te queda la pell molt suau. Sí. La gasa untada se subjecta al coll amb una vena de cotó o de lli i combinada amb les propietats antivíriques del propoli és un remei d'allò més eficaç. I al dia següent no me farà mal la gola. No, t'asseguré que no. Tindré veu de soprano? Sí. Nosaltres ja estem preparats per a la tardor i vostès? Esperem no refredar-se massa esta tardor.